Espai patrocinat per Rafi Pasqual. Ai, que el dimoni ho entenc. Com anam? Som en Rafi Pasqual i vos he de dir una cosa. Jo també he fet un videoclip amb la Shakira! El videoclip va tenir tant d'èxit que m'han telefonat de molt de llocs. M'estic especialitzant en el món xatril. Qui sempre va bé tenir una amiga d'aquestes colombianes, Broke my heart on the road. Spend the weekend. Dayan! I'm a gypsy. Are you coming with me? I might steal your clothes and wear them if they fit me. Dayan! Never made agreement. Ho he fet de PM, De PM, sí. Talment un penal. De pena màxima. Ennerot. Guapa, com se fa això que fas en Somaluc, eh? Vinga, ensenya-m'ho. Somaluc.